Hola a tothom, sóc en Joel Massanes, un alumne normal i corrent de l'escola Fidaxal, i avui us explicaré el cas d'aquest noi. Com veieu, és un noi sense sostre, al qual el tracten malament només pel seu estat econòmic. Això és un cas que pot passar en el vostre dia a dia. Erradicar la pobresa és feina de tots. Ajudem a complir-ho. Ei, hola, tens diners, sisplau? És per la... Fora, no em toquis o truco a la policia. No, és per mantenir la meva família. No és culpa meva, ho sento. Ei, ¿tens diners? Quita, eres repugnante. Bueno, espera, me servirá para mis redes sociales. Chavales, estamos aquí con el vagabundo. Le voy a dar un eurillo. Toma. Moltes gràcies. En sèrio, moltes gràcies. No sé com agrair-t'ho. Trepa que l'euro, anda. Com? Hey, hola, ¿cómo estás? Mira, he pasado por aquí para saber cómo estás, porque vi un vídeo en las redes sociales donde te hablaban mal y pensado que necesitabas compañía. Mira, te voy a dar aquí mi número de teléfono por si necesitas algo algún día, lo que sea. Tú me llamas y ya sabes, puedes contar conmigo siempre. No quiero verte así, ¿vale?